engegar l'aula segons el procediment habitual. Posar la funda d'un sol ús al micròfon de manera que cobreixi també la pinça. Col·locar el micròfon a l'alçada del pit utilitzant la pinça incorporada. Engegar la petaca del micròfon amb el botó superior, assegurant que està en la posició ON. Accediu al Windows amb les vostres credencials, PDI, el DNI i la contrasenya. Des de l'enllaç que hi ha al bloc de Teams de l'aula virtual, accediu al grup de Teams de l'assignatura. Accediu amb les vostres credencials, el DNI i la contrasenya. Des d'aquí, podeu iniciar la videoconferència fent clic sobre la icona de la càmera. Tot i que es veu la imatge de la càmera invertida horitzontalment, els alumnes virtuals la veuen de forma correcta. Mitjançant el comandament de la càmera, podeu navegar per les diferents memòries de posició de la càmera per tal d'escollir el pla més adient en cada moment. La tecla indicada anirà carregant les diferents memòries de manera cíclica. Si la càmera no respon a les vostres ordres, premeu aquest botó i torneu a intentar-ho.